Quarta pregunta al Govern sobre les polítiques d'igualtat. Formula la pregunta la senyora Marta Moreta, del grup parlamentari socialista. Gràcies, presidenta. Honorable consellera, d'aquí a poc més d'una setmana farà un any que aquest Parlament va aprovar la Llei 17/2015 d'Igualtat Efectiva de Dones i Homes. L'aprovació de la llei marcava els tempos per al seu desplegament. Al cap de 6 mesos d'haver entrat en funcionament, s'havia d'elaborar i aprovar, en col·laboració amb l'Institut Català de les Dones, una norma sobre la inclusió de les clàusules relacionades amb la igualtat de dones i homes en contractes i subvencions en l'àmbit d'actuació de l'Administració de la Generalitat. I passat un any, queden pendents moltes més actuacions, com atribuir a organismes autònoms i públics vinculats o dependents de la Generalitat la responsabilitat de l'aplicació de la transversalitat de gènere en la planificació, la gestió i l'avaluació de les seves polítiques. Per no parlar de la formació que hauria de rebre el personal de diversos departaments o l'abordatge de la violència masclista i l'empoderament de les dones. I podria anar enumerant un llarg etcètera d'incompliments de la llei que va aprovar aquest Parlament. I fixi's que la major part d'incompliments no costen diners, solament és qüestió d'anar per feina. Consellera, quan pensa fer efectiu el desplegament de la llei, tenint en compte que aquells pressupostos que fa 4 dies no es van aprovar, retallaven un 26% respecte als pressupostos del 2012 que va aprovar Convergència i Unió? Moltes gràcies, diputada.